Bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. 2 mesos sense pujar vídeo. Sé que m'heu trobat a faltar, ho sé, és que ho sé, vale? No fa falta que em digueu que heu trobat a faltar la vostra influmierder preferida, vale? No us preocupeu. Però volví, yeah! Daniela, què t'ha passat? No sé què... No m'ha passat res. És això el que m'ha passat, que no m'ha passat res. Molts exàmens, molts deures... Estic fent una cosa que us ensenyaré d'aquí poc, bueno, ho sabeu tot el món, que estic participant per fer de pastorets en una obra de teatre. Llavors, és que no tenia temps, i també us podria haver agafat algun vídeo de la meva rutina, però és que la veritat és que no sabia llavors quan editar el vídeo, sabeu el que us vull dir? Després també a Castanyada me'n vaig anar a una casa rural i vaig gravar. El que passa és que encara no he posat el vídeo i no sé si el posaré, Espero que sí, perquè no crec que... O sigui, és que no sé si vaig parlar gaire. Sabeu? Crec que són molts clips així molt estètic. Però bueno, si voleu també el puc pujar, que jo crec que el posaré, no sé. Ho haig de veure perquè encara no he mirat ni els clips ni res, sabeu? Bueno, això és igual ara mateix, vale? El que importa ara és aquest vídeo. Què és aquest vídeo? Bueno, és que clar, sempre dic, de què va aquest vídeo? Però és que literalment heu llegit la descripció, no? Llavors, una mica podeu captar de què va. Però bueno, 2 vídeos seguits d'un campionat d'Espanya, I'm sorry, si us avorreixen aquests vídeos, ho sento molt, a mi m'agraden, llavors jo seguiré pujant. És l'únic tipus de vídeo que no us demanaré si us avorreix, perquè és que a mi m'encanta gravar-los i quan és amb la selecció o tal, a la gent li fa il·lusió que el gravi, sabeu què us vull dir? I a mi també, o sigui, sobretot a mi em fa il·lusió, llavors seguiré pujant-los. Aquest no és amb la selecció, sí que és amb el meu club, però no és com el de Gijón, que hi havia com més gent del meu club amb mi. És com el de Casturdiales, el de l'any passat. Llavors, hem arribat avui, que avui és dissabte, dia 13, estem a Galícia, és que us haig d'ubicar. Estem a Galícia, Ourense, a un poble molt raro, us el posaré per aquí perquè no sé com es diu. I ara estem buscant restaurant pel poble on dormirem avui i a veure si trobem algun lloc bo per menjar. Benvinguts al que serà la nostra casa per menys de 24 hores, vale? Comencem pel llit. Un llit. Després, un acollidor sofà. Mireu quin sofà. Uau! Aquí passarem molt bon temps en aquestes 24 hores perquè estarem molta estona aquí sentats parlant de la vida. Un armari al qual utilitzarem 100%, que l'altra porta no es pot obrir, segur que l'utilitzem 100%. I un lavabo, el qual serà la cosa que menys utilitzarem d'aquí, vale? Una banyera, una finestra, i fins aquí el tour és molt gran, crec que el vídeo ha durat molt, espero que us agradi. He fet una migdiada, estic molt cansada, o sigui, m'acabo d'aixecar, m'he aixecat sola. La cosa és que he dormit una mica i ara crec que em rentaré les dents i poca cosa més, i crec que anirem a agafar el dorsal al poble on és la cursa, que està, crec que a 9 minuts o alguna cosa així del poble on estem. No em pregunteu com es diu el poble on competeixo, encara. Sé que us he dit abans que no em sabia el nom. Continuo sense saber el nom, és que és molt estrany. O Barco de Sarrendo o algo així. Més o menys ho vaig aconseguir, més o menys. Buenas! No us he gravat res agafant el dorsal. Se m'ha oblidat. Tenia la càmera, l'he portat, però se m'ha oblidat. La meva competició és la primera, per tant després podré gravar bastant i estar ahí emocionada, riendo, chillando, animando, de tot. Ara anirem a sopar al mateix lloc on hem dinat perquè, o sigui, us ho juro que està molt bo, s'està a més superbé, així que hem reservat per aquesta nit també. Y doncs això. Un aplauso para esta maravillosa persona que no ha grabado nada en la cena. Prepareu amb mi la motxilla per anar a competir, ¿vale? Són les 10 de la nit
anem a preparar tot perquè demà així estigui tranquil·leta. Llavors, com on? De la maleta, bueno, això és el pijama, el trec jo. Vale, de la maleta hem de treure xubasquero, el posarem a la motxilla de competir per si un cas, jaqueta de l'Igualada, manguitos, perquè probablement farà molt fred, per tant me'ls posaré, la calça de competir, el top, el xandall, vale? Si ara us esteu preguntant com estic de nervis, ara estic bé, tipus, estic bé, no, estic tranquil·la. També em va molt bé no parlar de la competició constantment. Si estic parlant de la competició, em poso nerviosa perquè estic com imaginant-me la cursa i no és una cosa que hi ha moments que sí que va bé pensar en la cursa, però quan comences a pensar-ho de manera excessiva, doncs no va bé a ningú, és que a ningú. I doncs llavors m'està anant bé no estar pensant constantment en la competició. Ara estic tranquil·la, més vull dormir, estic molt cansada, vull dormir. És que estic bé, ara estic bé. Òbviament, durant el dia hi ha hagut moments en els quals he estat més nerviosa, tal, però després d'escalfar, he estat parlant també amb les meves amigues, amb la Gisela, amb la Inés, i ha sigut com, no sé, com que m'he distret, sabeu? Ja ho tinc tot preparat, xandall, motxilla, roba amb dorsal i clips i la maleta, perquè, òbviament, o sigui, demà, quan sortim d'aquí ja no tornem. Llavors, doncs ja tinc tot tancat. No crec que us gravi res més fins demà, per tant, us deixo amb el dia del campionat, vale? Adeu! Desitgeu-me molta sort, encara que, com veieu aquest vídeo, ja he competit, però desitgeu-me molta sort. Adeu! Al matí abans de la competició no vaig gravar-vos res perquè estava molt concentrada, no volia parlar, i llavors no us vaig dir res. Estava nerviosa, però sobretot estava molt concentrada, estava amb els meus auriculars. Mentre estic competint, òbviament no us puc parlar ni puc gravar, però la senyora editora sí que ho pot fer. Llavors parlaré mentre esteu veient aquests clips tan meravellosos. Una cosa que repetiré sempre d'aquesta competició és que el circuit era magnífic, o sigui, la pujada, la baixada eren perfectes perquè no eren exagerades, sinó que eren pujades que no es notaven quasi res. A més, jo entreno en el polígon i on entreno hi ha una pujada molt més exagerada, llavors no se'm va fer tan complicat. Vaig acabar la competició somrient a tope, és que estava superfeliç, no sabia la marca, no sabia res, però és que havia gaudit tant la competició que vaig acabar somrient com una boja i doncs res, és que m'ho vaig passar molt bé, la veritat, en aquesta competició i he tancat una etapa d'una manera molt, molt, molt guai, la veritat. Hola a tothom, bueno, porto una cara de merda, estic supercontenta, he acabat, molt contenta, o sigui, no sé si crec que he fet marca, però l'important és que ho he gaudit i m'he passat superbé. Estic supercontenta. Ahora. Hola, gaitaneros y gaitaneras. Marcos, no te despegues, venga. ¡Venga, chicos, va Marcos! ¡Vale! Vale, vamos a animar a Marcos. Vale, Marcos, ¿cómo estés viendo esto? ¡Te quiero! ¿Estoy haciendo vídeo? Hola, gaitaneros y gaitaneras. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ahí viene. Ahí. ¿Cuánto le queda? ¿Una vuelta? Hay que me coja. Saludar todas. Hola. Si queréis decir algo. Hola, gaitaneros y gaitaneras. Explicar cómo os ha ido vuestra carrera. Gisela, ¿cómo te ha ido? Una palabra. Genial. Vale, en una palabra describe esta carrera. Bien. ¿Qué dijo? Genial. Bien. ¡No, de verdad! He hecho MMP. Muy bien. Depresión. ¿Qué decimos? En castellano, no puedo. ¿Qué decimos? Hola, fans de Daniela. Gaitaneros y gaitaneras, decir. Gaitaneros y gaitaneras. Pues venga, gaitaneros y gaitaneras. Si traes gaitaneros y gaitaneras. No, en catalán. Pero igual, no te preocupes. Ahora hay que hacerlo, Hola, gaitaneros y gaitaneras. Mireu això. Oh my god. Després de competir és el que ens mereixem. Hola, com esteu? Estem en el cotxe, que ja s'ha acabat la competició i tal, i hem estat 2 hores en el cotxe per anar a l'aeroport. Ara estem posant benzina al cotxe per deixar-lo a l'aeroport. Estic molt contenta, estic molt cansada, això és veritat, que estic bastant cansada, més porto uns dies
que m'estic anant a dormir una mica tard i llavors estic una mica... que esto ha sido como la gota que colmo el vaso, sabeu? Ja s'ha acabat sub 16, ara nova categoria, nova distància, noves experiències. Tinc moltes ganes, la veritat, de canviar, perquè, doncs, així també provo coses noves i ara només estic pensant en què haig d'estudiar per l'examen de mates de demà i no puc, no vull. Desitgem-me sort, vale, per l'examen de mates, o sigui, no sé si em sortirà bé. Jo crec que sí, però hi ha una cosa que no la porto gaire bé. Ara espero gravar-vos més vídeos, vale? És que ha sigut uns mesos, o sigui, 2 mesos que realment no he parat i no he tingut temps de gravar i a més fer-ho còmode, sabeu? Jo vull fer-vos vídeos una mica de qualitat, o sigui, una setmana amb mi pot ser guai quan faig coses molt productives i la veritat és que estic fent coses productives, però quan tinc exàmens la veritat és que no m'entra gaire haver de gravar. Ens hem aterritzat a Barcelona, mireu, estem a l'aeroport. Anem cap a casa, estic molt cansada, tinc moltes ganes de dutxar-me, de no olorar a suor. Agafa ja. De no olorar suor, de no olorar caca, de no veure el meu cabell ple de gomina seca. Bueno, teòricament l'acomiadaré. Històric, estic acomiadant un vídeo, què? Estic acomiadant un vídeo. Crec que ha sigut un vídeo bastant curt, però, bueno, a vegades hi ha vídeos més llargs, altres més curts. Espero que l'hagueu gaudit. Ara ja gravaré més vídeos, ara que ve Nadal, a veure si gravo alguns especials així modo Christmas. I és això, vale? Adeu, fins una altra. Que t'estàs meando. És que m'encanta presumir perquè mireu que guai, O sigui, potser em quedo una mica de loca perquè a sobre aquí està ple de gomina. Però que guai. Per cert, dono crèdits a la meva companya que m'ha fet les trenes, la meva estimada Isona. Isona, t'estimo, moltíssimes gràcies per fer-me les trenes. I pues això. Moltes gràcies, Isona.